Moltes gràcies, senyor president, i en primer lloc permeti'm donar la benvinguda als companys de Menorca, aquesta nodrida delegació menorquina, i en primer lloc, evidentment, a la presidenta, benvolguda amiga Susana Mora, també als companys de Més per Menorca, conseller Josep Joneda, el vicepresident Miquel Àngel Maria, i també a la companya de lluites educatives, Cristina Gómez. Moltes gràcies per ser aquí. En tenim moltes de lluites compartides, de passat, de present i de futur, i també la resta de la delegació. Vull destacar la presència també del conseller Eugenio Ayuso. Crec que és important que avui vostè estigui aquí, un partit que no va donar suport, però que en canvi jo crec que vostè, amb la seva presència aquí, demostra que és conscient de la importància que això té per Menorca, i per tant crec que és un gest que l'honora i d'alguna manera també el diferencia i el distingeix de la resta de l'oposició. Fets aquests agraïments, perdonin, voldria començar destacant 3 aspectes que crec que fan d'aquesta llei una llei molt particular, molt singular, i que per tant s'ha dit que avui era un dia històric. Com a mínim és un dia destacable i singular. Bàsicament per, com deia, 3 aspectes que jo vull destacar i que contrasten molt amb coses que s'han dit d'aquesta llei. La primera és que és una llei molt ben feta. És una llei molt ben feta. Miren, jo, en principi, a mi les lleis molt llargues no m'agraden gaire, dic sincerament. I inclús quan vaig veure els títols, les denominacions d'alguns títols tan llargs, em va sorprendre, perquè no estem acostumats a això. Però després, quan he superat aquest prejudici, he entrat a analitzar la llei, he vist que era una llei molt ben feta, molt ben justificada. Normalment les lleis, moltes vegades diem, són molt polítiques o són molt tècniques. El que ens trobem poques vegades és que una llei d'una inspiració política tan clara sigui tècnicament tan ben feta, i és pel procés d'elaboració que ha tingut. I, com deia, és una llei llarga, és una llei que entra en molt de detall, però és una llei molt explicativa, molt didàctica. Poques vegades el preàmbul d'una llei és tan important, perquè explica exactament en què s'ha emparat, en aquest cas el Consell de Menorca, a l'hora de proposar-la, a l'hora de proposar les diferents mesures. Fins i tot diu què no ha pogut fer, perquè no ho permetia la normativa superior, i per tant, des d'aquest punt de vista, crec que és una llei que desarma molt els que han dit que era una llei inconstitucional, que era antiestatutària, etc. Fa, evidentment, una aposta d'anar als límits del que es pot fer, i des d'aquest punt de vista crec que és una llei que destaca per aquest caràcter. En segon lloc, que és diferent, és una llei molt innovadora. És una llei molt innovadora perquè estem acostumats a una dialèctica, sobretot aquí, entre comunitat autònoma, estat, entre comunitat autònoma, consells insulars, una dialèctica de la distribució de poder, una dialèctica de la influència, de qui decidirà què. I aquesta llei intenta superar aquesta dialèctica, que per mi és antiquada, intenta fer unes geometries més variables, més fluides, que van dirigides, sobretot, a acostar la decisió d'alguns aspectes fonamentals de la vida dels ciutadans allà on s'han de decidir, que en aquest cas és a l'illa. És a dir, aquest caràcter tan particular que té la nostra comunitat autònoma, que és una suma d'illes, en què és evident que el factor geogràfic té un pes incomparable en qualsevol altre territori, i aquesta llei el que intenta és trobar les fórmules innovadores, imaginatives, a través de la cessió de competències, a través de les delegacions, per aconseguir que totes aquestes decisions es puguin prendre des de Menorca. M'agrada molt en aquest sentit, quan parlava de lo llarg que són les denominacions dels títols. Diu, enfortiment de la capacitat d'incidència i de decisió per poder fer, o per poder donar resposta al que és una reserva de la biosfera. Està molt ben explicat, és molt explicatiu. No volem aquestes competències perquè volem poder, perquè volem tenir més que els altres, perquè volem... No, és que necessitem enfortir la capacitat d'incidir i de decidir sobre allò que fa que Menorca sigui una reserva de la biosfera. És per això que dic que està molt ben feta tècnicament, és molt innovadora i supera algunes dialèctiques que jo crec que en la gestió pública i en la política actual haurien de quedar passades de moda. I això em porta al tercer element, que és una llei molt moderna, que és diferent de que sigui innovadora. És una llei molt moderna perquè s'adreça a aquells problemes més importants que avui en dia tenen els ciutadans de Menorca i els ciutadans de tot el món. Però clar, els de Menorca també estem en el món i per tant també tenim aquests problemes i hem decidit donar-li resposta al voltant d'aquest concepte, ho resumirem en un únic concepte, la sostenibilitat, donant resposta a múltiples problemes que en aquests moments
preocupen moltíssim a la gent, els temes del paisatge, el model turístic sostenible, la descarbonització, el cicle de l'aigua, l'agenda urbana, l'ordenació del litoral, tota una sèrie de temes que tots els ciutadans saben que són molt preocupants i que veuen de forma absolutament impotent com els uns pels altres les coses no es fan. I aquí el que estem intentant és assumir la responsabilitat des del Consell de Menorca. Hi ha gent que diu, com vol ara el Consell de Menorca fer això si no som capaços de fer això altre? Aquest és un altre debat. Nosaltres estem assumint la responsabilitat com a Consell de Menorca, de dir, nosaltres assumim la responsabilitat de fer això i, evidentment, lluitarem per fer-ho el més bé possible i no m'ho quitant el cap, senyor Melià, perquè és evident que són debats diferents. És a dir, el primer és tenir la capacitat de fer les coses i després, evidentment, és tots fem el que podem en cada moment de la història amb els mitjans que tenim, donar la millor resposta possible en aquestes responsabilitats que hem assumit. Per tant, és una llei ben feta, és una llei innovadora i és una llei moderna perquè s'adreça als problemes fonamentals que en aquests moments té la humanitat. I deixin-m'ho dir així, que pot semblar molt hiperbòlic, però ho crec molt sincerament. I davant d'aquesta llei, amb aquestes virtuts, què s'hi ha dit en contra? I, evidentment, m'he d'avançar en els torns en contra, però, com que ja ho sabem, tot arribarà, però com que després només tindré 5 minuts per rebatre-los, doncs, una mica, diré, també vaig tenir ocasió d'assistir al debat d'aprovació de la proposició en el Consell de Menorca i, per tant, doncs, més o manco, els partits han fet pública la seva posició. No, és una llei obligatòria, una llei que conté obligacions, una llei imperativa. Esclar, és que, escoltin, és que el Consell de Menorca no s'hi posa per poc. Si anem a fer una llei de reserva de la biosfera, evidentment, anem a fer una llei de la biosfera que ens permeti gestionar aquest espai. I a mi em fa gràcia que partits que es presenten com els partits d'ordre, els partits de la mà dura, els partits que nosaltres, que ens deixin, nosaltres sí que posem les coses a puesto, després els hi tremolin les cames o s'estripin les vestidures perquè una llei és obligatòria, perquè una llei estableix obligacions i perquè una llei imposa sancions, lògicament. Escoltin, si fem una llei de reserva de la biosfera, evidentment serà una llei que també tindrà un règim sancionador per tot allò en què no es compleixi el que preveu aquesta llei, com fan totes les lleis serioses, en majúscules, que es fan en un Parlament. Perquè en democràcia, que les lleis imposin obligacions és el més normal del món. I a més és la plasmació del principi democràtic i del principi social, col·lectiu, en què tots plegats ens posem d'acord en que hi ha determinades conductes que són les que s'han de promoure i altres conductes que s'han d'evitar. I està ple, evidentment, de normes que imposen obligacions i, a més, el que hem de pensar és què passaria o què hagués passat en el passat a Menorca si no s'haguessin establert algunes obligacions. Doncs en aquests moments no tindríem ni el litoral que tenim, ni tindríem el territori, l'extensió de territori sense una humanització salvatge, com passa als altres llocs del món, ni tindríem molts altres elements que avui en dia fan de Menorca un territori competitiu, un territori de futur i un territori amb una altíssima qualitat de vida. Si no s'haguessin imposat totes les prohibicions que s'han imposat, si haguessin deixat aquest petit territori al laissez-faire, al laissez-passer, que tothom fes el que li donés la gana, avui en dia no tindríem aquesta Menorca de la que després tothom s'omple la boca. A l'hora d'omplir-se la boca, tothom s'omple la boca. I per tant, jo els demano, per favor, menys cinisme, menys demagògia, i per tant no es limitin a dir és que això és molt prohibitiu. Diguin-me quines prohibicions realment no els agraden i discutirem sobre el fons d'aquestes prohibicions. Abans de ser dit això, després també una altra cosa, és una llei molt burocràtica, efectivament, com totes les lleis. Totes les lleis en general, quan imposen obligacions, imposen maneres de fer, evidentment també imposen uns procediments. Evidentment, sempre és un risc. Jo crec que en aquesta llei s'ha intentat evitar aquest risc, s'ha afegit una disposició addicional en la que es pretén que la reserva de la biosfera pugui ser també un referent en aquesta matèria i que, per tant, la gestió integrada de molts elements que ara estan gestionats per diferents administracions pugui fer també que les tramitacions burocràtiques siguin més simples. Per tant, l'amenaça de la burocràcia, evidentment, sempre és un risc en tota norma, no ho vull amagar, tampoc vull fer demagògia jo, però també en aquest cas és una oportunitat que hauríem d'aprofitar. Aquesta idea de la gestió integrada, de que portem al nivell de decisió de Menorca moltes decisions que ara es prenen de forma dispersa. Tant de bo algunes de les decisions que pren l'Estat també, que anirien en aquesta línia d'innovació que parlava jo, també es poguessin dur a l'àmbit de decisió del Consell de Menorca, la qual cosa, evidentment, seria el millor pels ciutadans de Menorca i, per tant, també pel conjunt de l'illa. En aquest sentit,
La burocràcia, esclar, i relacionant-ho també, quan diuen que és una llei obligatòria, que imposa obligacions, no? És a dir, evidentment, no? Hi ha una dita llatina, no? Odiosa restringenda sunt, les restriccions són odioses, però és que, per tant, té un cost, jo ho assumeixo això, és a dir, les obligacions són molestes, quan ens les afecten personalment com a ciutadans no ens agraden, però hem de pensar no només en el cost que té l'obligació o el cost que té la restricció, sinó el cost que té la no restricció. És el que comentava abans. El cost que té la no restricció, i això em porta, sobretot, i per acabar aquest capítol de les crítiques que es fan a la llei, que durant molts anys a la política menorquina hem estat visquent un debat en el que se'ns volia posar el dit a l'ull, sobretot els que hem defensat, sobretot des del menorquinisme, amb els sectors propers a l'ecologisme, a la protecció del territori, que érem el partit del no, que estàvem en contra del progrés. En canvi, mira Eivissa, que bé que va com un tret. Mira Mallorca, que bé que va. Escolta, allà sí que tenen turistes, allà sí que es guanyen bé la vida. No, Menorca, que està aturada, està com atontada. Això ho deien molts polítics de determinats sectors i també molts opinadors i periodistes, que m'agradarà saber què diuen ara. Estaria bé que ara vinguessin i diguessin, ostres, resulta que tothom vol ser com Menorca ara. Hem estat durant 20 anys dient que Menorca està aturada, que Menorca no té el creixement que toca, que l'índex de creixement i de tots els indicadors d'Eivissa són millors, que els de Mallorca són millors. I ara resulta que quan venen maldades i es comencen a notar els efectes de com ha evolucionat el món els últims anys, m'estic referint a tota la problemàtica del canvi climàtic, a tota la problemàtica de la sostenibilitat, resulta que el model resistent era aquest que tant s'ha criticat. Per tant, i aquí relaciono aquesta idea amb el que he dit, el cost de la intervenció i el cost de la no intervenció. Doncs molt bé, la no intervenció també té uns costos, i també els veiem a les Illes Balears. Llavors, ja em diran, alguns dels partits que s'han manifestat en contra, utilitzant aquests arguments, per exemple, el PI, no? Doncs ens diran cap a on volen que vagi Menorca, si volen que aprofundeixi el seu model propi o s'assembli a altres models. Volen defensar el comerç de proximitat o volen que no, que campi qui pugui, perquè, escolta, aquí no hem de posar ni cap planificació ni cap restricció, campi qui pugui. Aquesta és la crítica que jo he llegit als diaris, senyor Balear, i si no és aquesta, vostè ja em corregirà. Voldria acabar explicant per què aquesta llei és tan important per Més per Menorca. I Més per Menorca, que com saben vostès és l'hereu del menorquinisme polític, que pel cap baix té 40 anys d'història amb la seva plasmació institucional, perquè evidentment veu de fonts molt més antigues, evidentment sempre ha defensat aquest concepte, em sembla que ho ha dit la senyora Gómez, holístic de Menorca, aquest concepte holístic, on no només tenim en compte la protecció del territori, sinó les activitats humanes, el patrimoni immaterial, tota una sèrie d'aspectes que configuren aquesta identitat de Menorca, que creiem que és un valor important, no només per nosaltres, sinó un valor important que nosaltres oferim a les altres comunitats autònomes de l'Estat i fins i tot a través de la xarxa de la biosfera, a tot el món, de com la societat menorquina ha estat capaç de preservar uns valors i de mantenir-los sense perdre el tren de la modernitat. Per tant, com a partit que ha defensat i que ha basat la seva aposta política sempre en aquesta idea, evidentment, la plasmació d'això és una llei de reserva de la biosfera. I per això nosaltres vam posar aquest element com una de les contrapartides en l'acord d'investidura que vam signar amb la presidenta Armengol com una plasmació de la importància que nosaltres donàvem en aquest punt. L'acord d'investidura, senyora presidenta, va seguint el seu curs normal, satisfactori. La pandèmia que ha girat moltes coses i molts elements fa que potser hagin quedat desfasats. Però afortunadament aquest s'ha pogut mantenir, ha continuat tenint el seu sentit. L'acord d'investidura no era molt llarg, tenia 17 o 18 punts, però quasi li diria que amb aquest n'hi hagués hagut prou, com aquell que diu, per la importància històrica i política que té per Més per Menorca, i jo, per tant, vull agrair l'actitud positiva, la receptivitat i també la seva intervenció personal per anar superant els obstacles que hi ha hagut i que tal vegada hi hauran per fer honor, evidentment, en aquest acord d'investidura, aquest acord que, com li deia, el dia del debat d'investidura nosaltres vam saldar el dia de la votació, votant a favor, i que a poc doncs, el govern va complint, donant compliment a tots aquests punts. En definitiva, i per acabar, avui és un dia important, no diré històric, perquè dies històrics n'hi ha tant, important, perquè és un dia en el que
si, com sembla, aquesta llei es presa en consideració i per tant es tramita i per tant acaba la seva tramitació i és aprovada, estarem fent possible que aquest model menorquí, que tothom reconeix, que tothom valora, després alguns amb més congruència o amb menys congruència amb les seves accions polítiques, però que tothom valora, tothom se n'omple la boca i tothom li agrada presumir, podrà continuar sent un referent, com deia, per Menorca, un referent per la resta de l'Estat i també per la resta de reserves de la biosfera i, per tant, estarem contribuint a la idea de laboratori que deia el company Josep Joaneda, no? Convertim Menorca en un laboratori per trobar les solucions dels problemes més greus que en aquests moments amenacen a la humanitat. Moltes gràcies, senyor president.